Hola, aquest vídeo és per explicar-vos els ajuts per la sequera que hi ha per fruita dolça, que inclou fruita de pinyol, fruita de llavor, cítrics, cultius subtropicals també, i per ametller. Llavors, aquesta ajuda no cal sol·licitar-la, s'ha fet en base a les hectàrees declarades a la DUN del 2023. Llavors, teniu penjada la resolució provisional i heu de comprovar que sortiu i heu de multiplicar la fruita dolça i cítrics per 270 euros l'hectàrea i l'ametller per 90 euros l'hectàrea. Si aquest import us quadre, vol dir que el càlcul està ben fet, en principi els que han mirat han vist que estan correctes, i en cas de que no sortigueu o hi hagi dades incorrectes, caldrà fer una al·legació. Un dels casos més habituals que solem trobar és la gent que té deutes amb Hisenda o amb la Seguretat Social. Llavors, aquesta gent heu de regularitzar la vostra situació amb Hisenda o amb l'administració que hi hagi deutes i presentar-ho amb l'al·legació. L'al·legació s'acaba per poder presentar el 17 de novembre. Tenim 10 dies hàbils des que s'ha publicat. Quan més aviat ho pugueu fer, millor. I estaria previst el pagament per la segona quinzena de desembre. D'acord? Aquesta ajuda no la confongueu amb la que sortirà després, que és l'ajuda per la catalana, que complementarà amb 90 euros més per hectàrea a l'ametller i 270 euros més per hectàrea a la fruita dolça. Però aquesta ja us informarem més endavant quan surti. Vinga, fins ara.